La imatge de la victòria en una nit electoral es pot mesurar de forma racional gràcies a les matemàtiques. Les majories absolutes són el tresor més desitjat, l'expressió màxima del suport que els veïns i veïnes poden donar a un candidat. D'aquí que l'alegria entre els socialistes de Granollers es disparés, com el cava durant la nit de diumenge. A la capital vallesana, el PSC de Josep Mayoral va aconseguir 14 dels 25 regidors del ple, un més del que necessitava per la majoria. Una altra gran victòria, i més tenint en compte el factor sorpresa, és la d'Esquerra, a Bigues i Riells, amb Joan Galiano aconseguint 9 de 13 regidors. Fins ara Esquerra governava amb PSC i Virsip, un suport que ja no necessitarà gràcies a l'increment de vots que ha rebut. Majoria absoluta sorpresa també a Cànoves i Samalús, amb el niu de Josep Cuc, que no només ha passat a ser la primera força, sinó que a més no necessitarà de cap soci per poder governar. Les de Bigues i Cànoves són dues noves majories absolutes, però n'hi ha d'altres que també repeteixen, com el PSC de Canovelles, que fins i tot l'incrementa amb la nova proposta d'Emilio Cordero, o la d'Esquerra Republicana de Caldes, que també la revalida amb el nou candidat Isidre Pineda. És el mateix cas d'Aiguafreda, en què el nou candidat de Junts, Miquel Parella, també ha revalidat la majoria absoluta que li havia deixat el seu predecessor. Finalment, a la Garriga, l'alegria d'Esquerra no era per una majoria absoluta, però sí per haver estat la força més votada i per tenir serioses opcions d'aconseguir l'alcaldia. Però la cara alegre de les majories comporta que també existeixi la cara amarga de les derrotes. Una de forta ha estat la d'Imagina Esquerra en Comú a les Franqueses, que, malgrat haver sumat esforços, ha vist com la ciutadania els treia de forma considerable el suport, passant de 6 a 3 regidors. El socialista Carles Fernández de la Roca també ha hagut d'assumir aquest diumenge una amarga derrota, passant d'alcalde amb 5 regidors a tan sols tenir-ne 3. Junts ha tingut el seu cop dur a la Garriga amb l'alcalde Jordi Pubill, deixant de ser la primera força amb la més que probable pèrdua de l'alcaldia. El PSC de Cànoves també ha rebut un cop, deixant de ser la primera força. Els socialistes de Bigues i Virsip també són uns dels derrotats de la nit, ja que fins ara governaven amb Esquerra i han perdut molts vots pel camí. Ja per acabar, fort revés per la CUP a Granollers, que perd la representació, igual que el PP, que es queda amb tan sols 2 regidors a tota la comarca. Ciutadans és qui se'n beneficia amb més regidors i entrades triomfals a llocs com la Roca o les Franqueses. De nou, l'alegria és l'altra cara d'una mateixa moneda.